Ciutat portuària per excel·lència, Alacant està situada en una planura envoltada per un conjunt de tossals i elevacions. El més important de tots és el Benacantil, una mola rocosa de 166 metres d'altitud, situada a la vora del mar des d'on s'albira tota la badia d'Alacant i els seus voltants. En esta posició estratègica tan important es va construir el castell de Santa Bàrbara. El castell de Santa Bàrbara, que està ubicat sobre el Benacantil, és un element importantíssim de les primeres civilitzacions que van estar a la ciutat. De fet, el nom de la ciutat pràcticament sempre apunta a lo mateix, sempre apunta a Penya Blanca, Ciutat Blanca, Ciutat Lluminosa, tant per part dels romans, que li diran Lucentum, com dels àrabs, que li diran Lacant, que és, d'alguna manera, és la penya blanca, no? Sens dubte, esta imatge de la ciutat amb el castell de fons és la més emblemàtica d'Alacant. El castell de Santa Bàrbara es pot veure des de quasi qualsevol punt de la ciutat, tant en el passat com en el present. I des de dalt del castell podem disfrutar d'unes vistes espectaculars d'Alacant. Fixeu-vos bé en esta imatge. El que es veu al fons és el Benacantil. Així que este castell d'ací no pot ser el de Santa Bàrbara. I és que Alacant té més d'un castell damunt d'un tossal. I a l'altra banda de la ciutat, en la zona nord, i en previsió d'algun atac, es va aprofitar en un moment determinat l'altre tossal que avui coneguem com el tossal de Sant Ferran. No? A aquest tossal se li col·loquen les primeres bateries militars en 1708 i arribarà al segle XX ja utilitzant-se per a diferents activitats lúdiques, paisatgístiques, etc. El castell de Sant Ferran no va funcionar mai com a tal, ja que l'ocupació francesa no va arribar fins a Alacant. Però en va quedar ben a prop, perquè la ciutat va ser bombardejada el 16 de gener de 1812. La defensa de la ciutat ha sigut una preocupació constant dels alacantins al llarg de la història. De fet, Alacant estava rodejada per un triple anell de muralles que només permetien l'accés a la ciutat per les portes. Esta plaça encara conserva el nom d'una d'estes portes. Esta plaza se denomina el Portal de Elche y aquí llegaba una muralla que separaba el Alicante con el mar. Quiere decirse que desde aquí hasta lo que hoy conocemos de puerto pertenecía todo exclusivamente al mar. L'any 1860 van enderrocar les muralles i les portes com la que hi havia ací, que donava pas al camí cap a Elche. Això va afavorir la formació d'esta plaça, que actualment rep el nom de Portal d'Elche, en memòria d'aquells temps. Però no sempre ha sigut així. La Porta d'Elx té una època en la qual no era conegut per este nom. Aquest espai era conegut per un nom molt més sinistre i molt més, diguem-ne, gòtic, que era la plaça dels Forcats. Era la plaça dels Forcats perquè ahir es penjaven els malfactors o la gent que estava condenada a mort en la ciutat. I n'hi ha una dada molt curiosa, i és que, al igual que ara hi ha empreses funeràries, en aquell moment hi havia un senyor, que era el senyor Franquesa Esteve, que era secretari de les Corts i secretari de la Inquisició, de la Santa Inquisició, tenia un negoci que era dedicat a col·locar els catafalcs, preparar les forques, exhibir els cadàvers i després retornar-los al cementeri. Per sort, eixe negoci tan sinistre va deixar pas a uns altres afers i la plaça va canviar per complet. En esta plaza, antiguamente, había un kiosco de tipo antiguo, no es igual que el de ahora, y entonces se celebraban ahí la compra y venta de sellos en la época de los sábados y domingos, cosa que ahora se celebra esta misma en la plaza del Ayuntamiento. Actualmente, a la plaza ya una réplica del antiguo kiosco. En esta imagen es pot veure com era la cúpula del original a principios de segle. I el quiosco que n'hi ha en el Portal d'Elx, el fondo, el sótano, agarraven la neu que caia a la carrasqueta, en el coll, i la guardaven ahí tot l'hivern. I en estiu la venien les coses i anaven els xiquetes, els xiquets, en un poal, omplien pues, 2 cèntims, un pillet, i en això pues, se gelava la sandia o
bacores, lo que haguera de fruta. Un moment. Venien segells i també gel? No sé jo si Àngel i Carlos no deuen estar parlant de quioscos diferents. És fàcil perquè, com veiem en esta imatge, el quiosc central no era l'únic que hi havia a la plaça. De fet, n'hi havia quatre més, un a cada cantó de la plaça. Imagina que, a més de la premsa diària, hi vendrien de tot, com en els Tota Euro d'ara. Fixeu-vos en esta imatge. És dels anys 20 i pels carrers encara es podien veure carros. En canvi, poc després, als anys 30, arribaria el tramvia elèctric. El tramvia baixava per el carrer. Espera, sí, no me'n recorde. Esperem. Tranquil, no tenim pressa. Carrer Bailén. Ara. Baixava el carrer Bailén. Venia per la Constitució. Carrer Bailén, doblava l'esplanar, anava fins al cantó, fins al final, i doblava l'esquerra, passava per davant de l'hotel, del gran hotel, l'hotel que havia tot el palet, i anava a l'Ajuntament. Ho veu? Al final ha recordat pràcticament tot el recorregut. Parlar amb persones com Carlos és com viatjar en el temps, just el que busquem. Perquè el nostre viatge per la comunitat, més que quilòmetres, recorre segles. Només així podem trobar les nostres ciutats desaparegudes.